Como jornalista, é um dos meus lugares favoritos. People are really friendly and the weather is really good. Els equips venen a Barcelona per moltes coses avantatjoses, perquè fa bon temps, no plou massa, fa calor, per tant es troben en unes condicions semblants a les que estan en el campionat. Per l'atenció que els hi donen els que aporten, els que fan funcionar el circuit de Catalunya. Tenho amigos aqui, acabei fazendo amigos ao longo desses anos aqui mesmo no circuito da Catalunha, né? A estrutura de vocês, as pessoas são muito disponíveis a ajudar sempre. I come to this city 2 times a year, so yeah, I really like it. Barcelona està molt ben situada a nivell europeu i molts equips aleshores poden d'un dia per l'altre disposar de peces per poder tenir el dia següent peces aerodinàmiques, de suspensió, el que sigui. Tenen molta rapidesa d'acció gràcies a la bona comunicació que té Barcelona. Barcelona é um dos lugares mais bonitos e mais divertidos do mundo.